Pel camí de sala deures he vist coses molt estranyes. Un mar agitat de fulles i l'herba ajaguda als marges. Als camps s'hi veien figures com traçades des de l'aire. Bous de pelatge de foc, boscos refulgents de llances, llengües de glaç pels camins, balins que plouen dels arbres, portes tancades al buit i núvols de pell d'escata. En arribar a Santa Eugènia, una garça se m'encara. Llança un xiscle esgarrifós i amb un vol d'ales de plata s'enfila cap al zenit i el globus del sol esclata. Fent un bluff sord i grotesc, es fon de cop el paisatge.